mantenir relacions sexuals sense protecció pot suposar una mala jugada, perquè pot tenir conseqüències com l'embaràs indesitjat. Perquè el temps és decisiu. Com més temps passi, més fàcil és la fecundació. Ara, per sort, hi ha la píndola de l'endemà, que permet aturar el rellotge. Però el marge d'actuació és relativament curt. Veureu per què. Suposem que una dona ovula el dia 14 després de la seva última regla. Aquí tenim el període de vida d'un òvul, que ha de ser d'unes 24 hores. Per tant, la fertilització s'hauria de produir aquí. El període de vida dels espermatozous acostuma a ser de 3 dies. Per tant, si la relació és posterior, però l'òvul encara és viu, pot haver-hi embaràs. Es podria pensar que si tenim les relacions aquí, no hi hauria embaràs. Però això no és així, perquè l'esperança de vida dels espermatozous en bones condicions pot arribar a ser de 5 dies i, per tant, podria donar-li temps, només que en quedés un sol d'actiu, a fecundar l'òvul. Hi ha un altre problema, i és que la dona no sap mai quan ovula. Mai ovula, en general, exactament els mateixos dies durant tota la seva vida. Per tant, el període de fecunditat és molt oscil·lant. Què és el que fa la píndola del dia després? Si les relacions s'han mantingut en el període que l'òvul estava viu, i per tant hi ha possibilitat que hi hagi espermatozous que el fecundin, el que fa la progesterona que porta la píndola de l'endemà és retardar molt l'ovulació. I aquests elevats nivells de progesterona que provoca aquesta pastilla actuen sobre els ovaris. Aquí els tenim, això són les trombes de Fallopi, això és l'úter, això seria l'endometri, i com que hi ha hagut relacions sexuals, ja hi ha espermatozous que intenten arribar cap als òvuls. Si la progesterona arriba abans de que l'òvul hagi sortit de l'ovari, no hi haurà ovulació i, per tant, no pot haver-hi fecundació. Ara bé, si ha començat el camí cap a trobar-se amb l'espermatozou, què és el que fa el elevat nivell de progesterona? Modifica la qualitat del moc cervical i, per tant, és més difícil el desplaçament dels espermatozous. Però més difícil no vol dir que sigui impossible. Pot haver-hi fecundació en aquest moment si la progesterona l'hem pres massa tard. Si tenim fecundació, tindrem, en conseqüència, un zigot, una cèl·lula que es voldrà implantar a l'endometri. L'endometri és el teixit tou que recobreix l'úter i és on hi haurà la placenta i on creixeria l'embrió. Si ens prenem la píndola quan ja hi ha hagut implantació, aquest embaràs seguirà endavant. Per tant, la píndola de l'endemà no és abortiva. A més, m'agradaria aclarir una altra cosa. També es creu, o hi ha la idea, que aquesta pastilla es pot prendre només en comptades ocasions al llarg de la vida. Això no és cert. És una pastilla, és un medicament segur, però que està pensat per un ús d'emergència i ocasional. Protegeix d'un únic coit. A més, cal tenir en compte la seva eficàcia. N'hi ha que es poden prendre fins a 5 dies després del coit, però la seva eficàcia va baixant a cada dia que passa. El moment de més eficàcia són les primeres 24 hores i és d'un 95%. Aquesta és la píndola del dia després. Si la comparem amb l'eficàcia que tenen les píndoles d'ús regular, que és del 99%, podem pensar, bé, i aquesta diferència és molt o poc, entre 95 i 99. Doncs aquí ho tenim. De 20 noies que estiguessin prenent la píndola postcoital, una, amb l'eficàcia del 95%, podria quedar embarassada.